Comença la tasca més complicada del govern en minoria. El president de l'executiu mirarà de pactar un full de ruta amb una oposició que es planteja presentar-li una moció de censura. Francesc Antich posarà damunt la taula un document amb 13 punts estratègics i un acord per garantir l'estabilitat d'aquí a final de legislatura. La intenció de l'executiu és pactar amb el Partit Popular i Unió Mallorquina per reforçar la gestió de les institucions públiques mitjançant lleis com la del sector públic, la llei del sol o la llei que fa referència a l'ens públic de la ràdio i la televisió de les Balears. La resta dels 12 punts estan destinats a aplicar un nou model social i econòmic per a superar la crisi. Per això el president Antich vol aconseguir una agilització de les inversions i reforçar la principal indústria de les illes, el turisme. En aquest sentit, plantejarà millorar les infraestructures, impulsar la competitivitat turística i desenvolupar el pla d'ocupació i formació del sector. També es posaran damunt la taula altres qüestions fonamentals per a l'executiu, com ara el pla estratègic pel transport aeri, el pla d'impuls a les noves tecnologies, un pacte d'agricultura i un altre d'educació i habitatge. L'objectiu de les trobades és arribar a un gran pacte que permeti aprovar aquestes qüestions per consens. Antich no ho tindrà fàcil. La reunió arriba només 6 dies després que l'executiu començàs a perdre les primeres votacions al Parlament i el mateix dia en què Unió Mallorquina celebra el seu Consell Polític. Bones tardes. Senyora, una pregunta.